Benvolgudes companyes i companys gestors. Us vull desitjar un feliç 2026, un any ple de salut i benestar per tots vosaltres. Iniciem un nou any i ho fem amb nous projectes i noves il·lusions. Els reptes segur que són majúsculs, però també han de ser sempre estimulants. Així ens ho plantegem en el Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya. Afrontem aquest any nou treballant ja en diferents projectes per la professió i pel col·legi. Projectes pensats per posicionar-se com a professió, per ajudar els despatxos i per fer que el nostre col·legi sigui cada dia més modern i innovador. I estic segur que assolirem tots aquests reptes. I ho farem per la tasca que col·lectivament es fa des del col·legi, però sobretot per la força que ens atorga el creixent nombre de persones que integren el nostre col·lectiu. Avui en dia ja són més de 1.000 col·legiats i col·legiades. Aquest any 2025 ha estat molt fructífer. Hem posat en marxa significatius projectes i assolit acords de gran rellevància. Entre molts altres podem destacar la signatura del protocol de col·laboració amb el Servei d'Ocupació de Catalunya. També l'any passat el col·legi va subscriure un destacat conveni que facilita l'accés a subvencions públiques d'una manera àgil i senzilla. I permeteu-me que igualment destaqui la posada en marxa l'any passat del Servei pel Compliment Normatiu, la implementació i la gestió tant del canal de denúncies com del Pla de Prevenció Penal. Aquests que acabo de mencionar són només alguns exemples de la intensa activitat duta a terme des del col·legi. No són qüestions menors i, sumades a les moltes altres, ens fa cada dia més forts. Els gestors i gestores administratives som, a dia d'avui, un actor de gran importància en el creixement social i econòmic del país. I sent conscient del nostre rol dins del teixit empresarial del nostre país, us convido a seguir treballant aquest any 2026 amb la mateixa empenta que heu demostrat fins ara. En el meu nom i en nom de la Junta de Govern, us desitjo un feliç any nou.